cartons i jo m'hi vaig en cor, així que ho faré. Moltíssimes gràcies per la confiança. Avui som aquí per recordar una fita en la història d'Eivissa i Formentera, el 25è aniversari del Pacte Progressista, i volem rememorar aquells moments des de les negociacions dels partits polítics fins a la campanya, la victòria electoral del Pacte Progressista, i recordar què va suposar aquell canvi per les nostres illes. La victòria progressista de 1999 en aquestes illes va ser possible després d'un camí iniciat uns anys abans. Per això hem volgut començar aquest acte recordant la victòria d'Anna Pilar Costa amb la candidatura progressista en el Senat a les eleccions del 3 de març de 1996. Per primera vegada a Eivissa i Formentera hi va haver un gir progressista en unes eleccions generals. Anteriorment, en els anys de transició i inici de la democràcia, hi havia hagut les experiències de la candidatura progressista i autonomista encapçalada per Isidor Marí en les eleccions de 1977 i 1979. Però no seria fins quasi 20 anys més tard, el 1996, que arribaria la victòria progressista amb una candidata, una jove candidata, una dona, la Pilar Costa, qui seria la persona cridada a protagonitzar un canvi de rumb històric a les nostres illes. Com va ser possible el naixement i l'èxit del Pacte Progressista? Com va ser possible aquella experiència unitària en candidatures conjuntes de tots els partits polítics de l'esquerra? Partit Socialista, Esquerra Unida, els Verds, Entesa Nacionalista i Ecologista i Esquerra Republicana. Tots ells progressistes, sí, però també amb rivalitat i objectius polítics contraposats en algunes qüestions. Avui volem recordar-ho i ho farem escoltant algunes de les persones que ho varen protagonitzar. Amb aquest acte volem rememorar allò que varen aconseguir, ha fet enguany 25 anys, i volem tenir també un record pels que ja no són entre naltros, com en Vicent Dur, del Partit Socialista, i en Miquel Ramon, d'Esquerra Unida. Avui els tindrem molt presents perquè es podran tornar a veure i escoltar en aquest acte. Fa 25 anys de la victòria del Pacte Progressista al Consell Insular d'Eivissa i Formentera, del Pacte Progressista a l'Ajuntament d'Eivissa i de la COP a Formentera. I 25 anys del primer pacte de progrés a les Illes Balears. Però per fer possible aquelles victòries, primer va ser necessari arribar a un gran acord preelectoral. Les negociacions varen ser llargues i complexes. Varen ocupar pàgines i pàgines dels diaris i minuts en els espais desinformatius de ràdio i de televisió. Però, com havia dit la senadora Pilar Costa l'any 1996, si ha funcionat al Senat, pot funcionar perfectament a qualsevol altra institució. Per què no ho recordàvem? De fer aquest acord amb una coalició de partits i no tal com estava decidit amb l'agrupació d'electors. En funció de tot el que s'hagi negociat, recordarem una qüestió o l'altra. En aquests moments nosaltres seguim pensant que seria bo l'agrupació d'electors. La voluntat unànim de tots els participants del pacte de que això va endavant, que és realment al final el que els ciutadans volen saber. Fos per una qüestió pràctica, la fórmula establerta serà una coalició. Tot s'ha de dir que una coalició permet mantenir una denominació genèrica com la que es plantejava, que és el Pacte Progressista.
quedan listas abiertas porque se siguen cuestionando puestos determinados en las listas y cupos de partidos. A pesar de esto, hay un acuerdo y se ha desatascado los pequeños problemas que había. Eberhard Groske, coordinador general d'Esquerra Unida a les Illes, Andreu Crespí, secretari general del PSI-PSOE i Pilar Costa han signat avui de matí a Palma la formalització de la coalició electoral per concórrer a les eleccions autonòmiques de dia 13 de juny. La coalició estarà integrada per 5 formacions polítiques i té el suport de diverses organitzacions ciutadanes. Pilar Costa és la cap de llista de la candidatura progressista. Que arriba la regeneració, el canvi i la transparència a les nostres institucions. I com varen ser les negociacions del pacte progressista? Perquè us ho expliquin, m'agradaria que pujassin a l'escenari en Leopold Llombart, en Bernat Joan, en Josep Ramon Balançat, en Santi Pizarro i en Josep Maria Costa. Moltes gràcies. Vull seure per aquí. Santi, en aquella d'allà. Hola. Leopold, pots seure aquí? Molt bé, ja us tenim a tots per aquí. Bé, algunes de les preguntes que m'agradaria fer-vos és, per exemple, com valorau 25 anys després l'impacte que va tenir el pacte progressista en la societat i la política d'Eivissa i Formentera? Per exemple, sí. A veure, en aquell temps jo crec que tenien tots la impressió que la victòria del Partit Popular era inamovible, sempre. Vull dir, ens presentàvem a les eleccions sabent que perderíem. I en canvi, en aquell moment va haver-hi una inflexió que vam veure la possibilitat de canviar-ho. Però fins aleshores havíem passat molts anys en què ja acceptàvem, inclús els que anàvem en contra, acceptàvem la derrota per endavant. A més, jo record, per exemple, a Sant Rafel, el sistema que tenien d'anar la gent a visitar, deixar les paperetes de votació a les cases, però inclús després del diumenge anar amb els cotxes a buscar-los, en el cotxe els hi tornaven a donar. Vull dir, tot aquell caciquisme que ens feia estar ensorrat. I llavors vam tindre la il·lusió de dir això ho podem canviar, això és diferent. I efectivament ho vam aconseguir. Josep Ramon Balançat, què va ser el més difícil i el més fàcil en aquestes negociacions? Bé, jo fent memòria una mica de tot el que havia passat fa 25 anys, jo crec que una de les claus que va possibilitar el fet que aquelles negociacions tinguessin èxit van ser un parell de coses. La primera és que veníem amb una força i amb pesos per la victòria del Senat. És a dir, el Senat ens va obrir els ulls a tots, van dir, ostres, hem guanyat. I doncs, si hem guanyat, ara què fem? Vàrem tenir molta gent independent, molta gent que no estava vinculada directament a un o un altre partit, però que era gent progressista, que ens va dir, al·lots, espavilau, que prompte vendran les eleccions en el Consell, en el Parlament i en els ajuntaments, i tot això que ara hem aconseguit no ho podem tirar en els fems. I clar, doncs va coincidir per un altre costat que ens vàrem juntar un grup de persones, el nucli negociador, per dir-ho així, dels diferents partits, vàrem coincidir que eren gent en què hi havia afinitat, en què hi havia bon rotllo entre nosaltres, hi havia lleialtat, podíem parlar de tot sense problemes. Esteu tots d'acord, més o menys, en el que diu en Josep Ramon? Ja ho dic per posar una mica ja de polèmica. Amb el fet que des de Mesopotàmia, diríem, manaven els mateixos totalment i, evidentment, amb el fet que podíem parlar entre nosaltres també. No hi havia, com diria en Ramon Llull, ànimes adverses, no hi havia animadversió, i això és una cosa bona. Hi havia respecte des de la distància ideològica.
crec que hi va haver 3 coses que varen ser bàsiques perquè la cosa anés endavant. Una, que la cosa va ser molt autònoma des d'Eivissa. És a dir, les centrals dels partits no varen aconseguir imposar res, ni sé si ho varen intentar o no ho varen intentar, ni interessa tampoc mai. José María mos ho contarà. Això m'ho explicarà en Josep Maria. Llavors, la segona és que va estar arrelat a Silla, per tant, que això va tenir una xarxa important de gent arrelada, i la tercera va ser la unitat. I a més, jo crec que una cosa també important és que va haver-hi des d'un principi molta lleialtat entre tots. N'hi havia encara certs recels perquè eren partits polítics diferents, amb trajectòries diferents, històries diferents, però jo crec que en aquell moment van posar damunt la taula tots que lo principal era arribar a acord. I per tal d'arribar a acord era necessari fer renúncies i tots varen fer renúncies. I va ser l'única manera de que tots quedassin no totalment feliços de l'acord final, però lo suficientment feliços com per tirar endavant. En aquestes negociacions on podia haver-hi alguna dificultat, parlava en Bernat Joan d'igual algunes intervencions de les direccions dels partits. Josep Maria, sí? Sí. Jo, com abans a més en parlàvem amb el meu estimat amic en Balançat, ho comparteix totalment l'anàlisi que s'ha fet. Però sí que també jo penso que és important recordar que la complicitat va venir... Jo, si tingués que dir un titular, no hi ha... sense 96 no hi ha el 99. I molts, i especialment els que teníem ja d'abans de la política amb en Miquel, no, però el vaig conèixer era el 74, però per exemple amb el José Ramon i tal, ja varen començar, abans que començassin les negociacions, a tastar els pols sobre la possibilitat, per això que apuntava en Leopold. I va haver una gran complicitat, grans confidències amb en Miquel, molt especialment, del qual l'invic tots els records allà on sigui, i després es va fer extensiu a les posicions amb en Bernat, que mos coneixíem però menys, encara que venien del mateix col·legi, i amb el Leopold també mos coneixíem, però la relació era menys, però coincideix que la lleialtat i les pautes que es van marcar el destí del que va ser la coalició electoral al Senat, que va ser espectacular els resultats, que hauria d'analitzar perquè set encara que s'ha apuntat i només voldria incidir. És a dir, no era una coalició de partits, encara que fos d'agrupació, sinó que hi havia una societat civil, gent d'amnistia, gent anònima, que en podem recordar a molts, i el més just és no dir a ningú, encara que només en diré un, que segur que no és avui aquí, que era un alemany que era d'Esverts, que ell tot sol va fer més feina que 100 afiliats. Es va empapelar tota Eivissa de cartelleria i de tot. Hi havia una complicitat extraordinària. Jo crec que aquesta va ser la base de tot això. O sigui, creus que la clau de l'èxit va ser aquesta lleialtat entre partits? Jo crec que va ser la necessitat, també. És a dir, això va ser l'acompanyament, no? Va ser l'acompanyament de la necessitat. Era necessari que passés alguna cosa. Estàvem en una societat políticament molt esclerotitzada i, en fi, de la necessitat es va fer virtut. Això de vegades passa, no? Quan no tens més remei, per dir-ho d'alguna manera, van sortint les energies que porten en això. I, d'altra banda, era cosa que esperava molta gent. Això que diu en Josep Maria. Si no hi hagués hagut molta gent que ho hagués esperat,
tampoc no hauria passat. Per tant, va ser una mica un acompanyament de tot plegat. Però no tot va ser tan fàcil. És a dir, ara record quan a cas PSOE varen escoltar que volien anar amb Esquerra Republicana a unes eleccions, en aquella època, us podeu imaginar, els pals de punta estaven. Com els mateixos pels de punta que teníem alguns quan algú del PSOE mos deia directament que era jacobí i no era ningú que sigui per aquí i que el servei militar havia de ser obligatori i no sé quantes coses més. Home, estava molt bé perquè és una cosa molt estimulant, no? Quan sents aquestes coses dius, mira, fantàstic. No va ser tan fàcil, No, i ara respondré, però abans agafant el ganxo, és a dir, sí que jo penso que el mèrit des que varen començar a parlar va ser interpretar la necessitat d'una agrupació d'electors en el 96, però això no era el fi. Molts ja sabíem que si anava malament, s'havia acabat el bròquil, i si anava malament, i si anava bé, l'objectiu era el Consell, l'Ajuntament d'Eivissa i tots els ajuntaments que poguessin bé. Això era una mica el que parlàvem en les cerveses quan s'acabaven les reunions, i per tant hi ha que tenir-ho clar. I evidentment que en vam haver d'algunes esquerxes i algunes dificultats com la que ara s'ha apuntat. Però jo penso que el gran mèrit també ha de ser saber celebrar que l'esquerra sap celebrar molt poques coses. Jo estic encantat que avui estiguem amb aquest acte de celebració d'una fita històrica i fa poques setmanes es va celebrar a Mallorca. Perquè també ha que dir-ho, que tu ja ho has apuntat, però que Eivissa va ser un èxit i gràcies a Eivissa i al progressisme vàrem aconseguir el primer govern de les Illes Balears. I per tant, això també ha que tenir-ho en compte. I per no refugir a el que em deies, clar, evidentment, dins totes les formacions, i era el PSOE també, vull dir, la cultura, si tingués que dir-ho, de cultura més unitària, venia del que era abans, o dels que encara hi són, perquè aquí hi ha Antoni Malalt, que venien d'una cultura unitària genètica. I ara el PSOE he de reconèixer que hi havia un debat molt més profund, o dit d'una altra manera, una divisió d'idees i totes legítimes. I, evidentment, després de l'experiència de tants d'anys de perdre, els que ho defensàvem, que ja duem una temporada defensant la necessitat de rompre i de llevar de les institucions en aquesta dreta conservadora, va triomfar i va haver algunes queixes. Anem una mica més endavant. Com recordeu el moment en què ja es va formalitzar aquest acord entre partits? No ho he entès. Com recordes el moment en què es va formalitzar aquest acord entre partits? El recordo com amb un sentiment d'una gran esperança de dir, ei, anem i tornarem a repetir l'èxit, guanyarem, potser Sant Joan no, però... Un bastió difícil, sí. Però almenys a Vila sí. I possiblement també podem guanyar a Sant Josep i a Sant Antoni, amb l'esperança aquesta. Jo recordo que amb les negociacions en qui em vaig barallar més sempre en totes les negociacions va ser amb un que després hem sigut grans amics, en Pedro Campillo. Però quan acabàvem les reunions, en Andreu Coll i jo, que érem els dos... Escolta, hem fet allí comèdia, però ara que aquí l'important és tancar. Vull dir, el sentiment de poder aconseguir l'èxit estava per damunt dels interessos de partit, que també són legítims, però que moltes vegades aquests sentiments estrets de partit espanyen la possibilitat d'anar units i d'aconseguir uns objectius. I cap dels dos partits que es poden barallar els aconsegueix llavors. Però sembla que el partit amb el que ets més afí és amb el que t'has de barallar. Penseu el mateix? Bàsicament. Recordeu aquest dia que es va formalitzar aquesta... Hi ha dos tipus de cansament. El cansament dolent i el cansament bo. I jo record el final de la negociació com d'un cansament bo. És a dir, teníem uns negociadors
extraordinaris davant, ho posaven tot potes en l'aire, no hi havia manera d'acabar-ho de tancar, perquè de vegades per coses relativament petites, com que es volia afinar molt bé i es volia guanyar amb un bon programa i totes aquestes coses s'havia de discutir molt i això era cansadat. I quan acabes estàs molt cansat, però d'un cansament bo. Hi ha un cansament dolent, també, segons com. Sí, clar. Tu te'n vas a remar galeres en el segle XVII i segur que és un cansament dolent. Segur que aquell cansament no és molt... Però va ser un cansament bo, molt bo. Bueno, i sobre les negociacions, seguim amb això, es van establir límits o condicions que algun partit no estava disposat a traspassar durant aquestes negociacions? Ja en podem parlar tranquil·lament. No, jo no recordo cap línia vermella, no. No recordes sentir cap moment. Lo que en recordo, perquè encara que són 25 anys, a mi em sembla que és la prehistòria, el que sí em recordo molt d'aquesta fase de negociacions són tardes i tardes i tardes allí a Can Balançat, a una taula al seu jardí, que començaven, era primavera, començaven a mitja tarda i molts de dies es donaven allí les no sé quants de les nit. Però després de moltes hores de discussió, pues això, acabaven fent una cervesa i xerrant i la cosa va anar més distesa per això. Jo recordo més això. Els primers galls que cantaven, no? Escoltant, perdona? Els primers galls que cantaven, no? No. Alguna cervesa. No tant. Jo penso que allà on més es va debatir el tema del programa i que va ser una gran lliçó va ser el 96. Perquè vàrem abordar tots els temes, el dret d'autodeterminació i tal, i per resumir-ho amb una paraula, els editors vàrem entendre que si anàvem als màxims de cada partit es rompia l'acord. I en el 99 el pragmatisme en la qüestió programàtica va ser bàsica i penso que va dar poc joc. Únicament sí que, com en totes les formacions, quan un partit qualsevol organitza unes eleccions, no hi ha res més desagradable que fer llistes. I, per tant, evidentment, si n'hi ha 5 partits, tot es complica una mica. Exacte. Quin paper va tenir aquest lideratge personal de diferents figures que hi havia polítiques en la consecució d'aquest acord? No he entès la pregunta. Quin paper va tenir el lideratge personal? Recordeu que estic llegint els cartons, eh? Això és molt important que ho tingueu present. Quin paper va tenir el lideratge personal de les diferents figures polítiques en la consecució de l'acord? És a dir, imagino que està parlant d'egos o d'algunes personalitats, els lideratges de les personalitats? No. Jo l'entenc, aquesta pregunta. Sí. Has dit egos? Sí, he dit egos, perquè, a veure, en el meu món es diu així, en el vostre no sé com es diu. Jo, en teatre, li dic egos. Na Simone Weil diu, si fóssim ben tan conscients que nosaltres som el producte de generacions i generacions, de la genètica, de la història acumulada i de tot el que ens han anat passant i que només som uns dipositaris temporals, poquíssim temps, màxim 100, 105, 110, molt poc temps. Segurament ens desprendríem fàcilment d'aquest ego i pensaríem que el que podem fer és administrar una mica bé el nostre temps. Sí, ja està. Jo crec que tots estan més o menys d'acord, però després... Érem un partit molt petitet, doncs en teníem molt poc, no en teníem mica, no? I a més, en Andreu Coll, que era el secretari general, també estava participant-hi. Era més important aconseguir l'objectiu. Ara bé, hem de reconèixer que no solament vàrem discutir sobre els programes, també discutíem sobre quants representants de cada partit hi havia i quin lloc ocupava. I això també és normal.
ha de passar, això també va comportar a vegades una mica de tensions. Però vaja, quan sortíem de la reunió dèiem la qüestió és aconseguir l'èxit. I com recordeu com ho vareu repartint, això? Això no va ser fàcil, lo del repartiment de puestos, però això qualsevol pot entendre que no és fàcil. És a dir, els llocs eren pocs i eren molts de partits, i encaixar aquest trencaclosques no va ser fàcil, però bueno, ho vàrem aconseguir. Però respecte al programa, jo recordo que vàrem fer un programa tan extens que haguéssim tardat 2 o 3 legislatures a poder-lo complir, perquè volíem entrar en detall, i tots els partits hi volíem afegir, hem d'afegir això, i tu també, si hem d'afegir això, doncs ho afegim. No, però també hauríem de posar alguna cosa sobre... Vinga, ho afegim. I vàrem fer un totxo que haguéssim necessitat, com dic, 3 legislatures. Però, bueno, algo vàrem fer. Quant a les llistes, jo record que va quedar establert que els caps de llistes eren tots del PSOE, està clar, i després la resta es varen una mica acomodar a la situació política del 99, que tampoc és que fos tot un erial, que ja hi havia representants públics dels Verds, d'Esquerra Unida, i va ser una mica basant-nos en la situació del 99 com se van confeccionar les llistes, amb les incorporacions d'EN i Esquerra, que recordar que per llavors teníeu, no me'n recordo si teníeu... Jo no me'n record gaire de com va anar tot això. La veritat és que no me'n record gaire, perquè sé que vaig polemitzar amb uns quants d'articles i unes quantes coses aquestes i llavors ho vaig esborrar. Algun acte especialment significatiu d'aquesta campanya? I tant. Sí? Endavant. I te'n diré 2. Bueno, de campanya un, i de just després de les eleccions el segon. Mira, 14 dies abans de celebrar les eleccions, el Departament d'Obres de l'Ajuntament de Formentera es va incendiar. Es va cremar. Sí, i es va cremar, i evidentment no es va cremar tot sol. Va haver-hi una mà intencionada que li va pillar foc. La qual cosa ja indica que hi havia més que por, un pànic. A veure, s'arriben aquesta gent que creuen que la llei urbanística s'ha de complir. Si diuen que l'Ajuntament fins ara no dona els serveis que té que donar, si fins ara a Formentera no hi havia hagut mai ningú que tingués una dedicació exclusiva a l'Ajuntament, ja hi serà. Bé, què passarà en aquesta illa? Aleshores, es va cremar el Departament d'Obres. Un fet gravíssim. I just després de les eleccions, el recompte, resulta que van aparèixer una infinitat de vots argentins. Sí, també. No sé si la gent se'n recorda. Sí. Jo me'n record, de fet, que tinc una memòria de peix, me'n record perfectament. Escàs Mapau i tot això. Sí, Escàs Mapau també. Van començar a sortir vots que, evidentment, normalment no votaven a Formentera, i allà sí. Santa Fe d'Argentina va haver moltíssima gent que de pronto va escollir Formentera com a lloc de votació. Són 2 coses que record molt bé i que realment van marcar les darreres 2 setmanes de campanya. I si m'ho permets, abans de continuar, jo també crec que aquí avui veig ben obligat a fer menció d'una persona que tampoc ja no ens acompanya en aquest món i que va ser una persona clau importantíssima en tota la campanya i tota la gestació de la COP a Formentera. M'estic referint a en Xavi Álvarez, que també allà on sigui. Un aplaudiment, sí. Sí, jo precisament ara que parlam de Formentera, també uns dels records que tinc és precisament relacionat amb el cas Mapau, el cas Formentera, la inscripció dels argentins que va fer el govern d'en Mates va ser un acte electoral que va venir en Pasqual Maragall
des de Barcelona, que a mi me va impactar moltíssim, i quan li explicàvem, just havia sortit tot això dels vots, de les inscripcions d'argentins irregularment, i me va dir, estava espantat, diu, això és un regal que us fa el PP. I jo deia, com un regal? Perquè jo no sabia si els inscrits eren 1.000, 2.000 o... I ell tenia clar que això que havien fet a Formentera, al final els hi passaria factura, tal com va ser. I un altre record que tinc de la campanya va ser el tancament de campanyes final, que com diu una Fanny, no sé, sí que sé, perquè les eleccions en el Consell eren a Eivissa i Formentera, i anàvem seguit a Formentera. I al final de campanya tot ho volíem fer tan equànim, tot igual, el mateix a Eivissa i a Formentera, que el darrer dia de la campanya van dir, bé, hem de fer un final a Formentera i un final a Eivissa, però el mateix dia i a la tarda. I jo deia, però com farem les dues coses a la vegada? I no hi havia barques fins tan tard com hi ha ara, i res, vàrem fer un final de campanya a Formentera, que a més aquí hi ha l'Enric Barot també, que m'ha fet molta il·lusió tornar-te a veure, Enric, i no sé qui se li va ocorrir la gran idea que com no hi havia barques agafaríem no sé si existeix encara, una llanxa taxi, que hi cabien 6 o 8 persones, i ja era de nit. Jo record mal temps de Formentera cap a Eivissa directe a l'acte final de campanya, i quan vàrem arribar hi havia ja una engentada en el final de campanya d'Eivissa i deien, aquí n'hi ha més de 1.000. Jo deia, però com compten, com ho saben? I algú, no sé, devia anar a espiar o anava d'Esparreina Sofia, que estàvem nosaltres a Salamera, a veure el final de campanya del PP, que havien posat alguns així a les cadires de busos a fora i deien, allà no arriben a 1.000. I tot era una comparació entre on hi havia més gent. Però ja va ser un preludi l'ambient que va haver en aquell final de campanya amb el pacte. Xico, recordes... Jo recordo una campanya d'anar d'un lloc a l'altre, de molta feina, però recordo molt bé el que comentava la Pilar ara de l'acte de final de campanya, que sí que va venir una gent en el parc Reina Sofia dient, hi ha moltíssima més gent aquí que allà. I allò et començava a fer pensar, dius, cony, això al final anirà en sèrio, serà bé que guanyarem i... perquè Vila pareixia molt difícil en aquell moment. Veníem d'uns anys que havien estat complicats, però crec que en tot el que s'ha parlat aquí, amb aquesta il·lusió que hi havia, i que també ho vull dir, des de l'oposició d'aquells 4 anys, es va fer molta feina. Recordo jo uns 4 anys previs que jo no els dic d'oposició, els dic de proposició, perquè crec que vàrem avorrir l'Ajuntament i possiblement a la ciutadania amb propostes i propostes i propostes que no eren res més que la il·lusió que hi havia darrere es aconseguís canvi, que llavors es va aconseguir. La nit electoral, la victòria, éreu conscients de tot el que vendria després? I tant, i tant, i tant. Home, pensa que una victòria de majoria absoluta produeix una alegria extraordinària i en fi, va venir una engentada en el local de la COP per celebrar-ho i gent que coneixes i gent que no coneixes, la terrassa, tothom estava eufòric, molt content. Però clar, si tu que veus tota aquesta eufòria i penses, caram, i com serem capaços ara de no defraudar excessivament els ciutadans. Tots sabem que tenim una mica de coneixement històric, sabem que una victòria de majoria absoluta dura 3 mesos, a partir dels 3 mesos normalment. Ja, com que no pots assolir tot allò que en principi penses que podràs, perquè la velocitat administrativa no té res a veure amb la velocitat que es prepara un programa, i en el cas nostre era un programa que s'havia preparat durant molts de mesos. Aleshores, clar, jo tenia una gran preocupació per no defraudar excessivament. I no sé si ho vàrem aconseguir o no, però ho vàrem intentar per la meva. Altres, imagino que sí que éreu conscients de tot el que vendria després o no?
Jo una mica com O Isidora. eres dia a dia, vull dir, a partir d'allí anem a passar dia a dia. Jo, ja que dius això, jo recordo la nit electoral que possiblement, personalment, jo vaig ser el darrer en arribar, perquè es varen tancar els col·legis electorals, jo sé que me'n vaig anar a casa, em vaig canviar amb la meva dona, anàrem a sopar. Anàrem a sopar i fugírem i no perguérem a l'estació marítima fins que sapigueren certs els resultats. Jo recordo en aquell moment que em vaig apurar una mica, que vaig pensar, ostres, si hem guanyat, ara ve lo difícil. No sé si durarem un dia, una setmana, un mes, no ho sé, però intentarem fer-ho el millor possible. Però hi ha una anècdota, que parlaves d'anècdotes. Jo en aquest rato, quan havien tancat els col·legis electorals, havíem anat a sopar a Talamanca, a Silla Plana, a Can Bof, havíem anat que era en aquell temps, i baixant, no sé si eren les 11, a les 11:30 de la nit, em vaig creuar en el cotxe a Néstor Torres. No sé si Néstor deu ser aquí avui o no hi és. L'he vist. I jo, ell no sé si n'en recordarà, i ens vàrem aturar i ell va dir, xico, enhorabona, heu guanyat. Dic, però com ho saps, tu? Així te vares enterar. Diu, perquè jo venc d'una taula, la diapúnica, crec que em va dir que és una taula que sistemàticament en totes les eleccions que hi ha hagut reflexa el resultat exacte que hi ha vist. Diu, heu guanyat ajustats, però heu guanyat tal qual. I nosaltres no vàrem guanyar ajustats, nosaltres vàrem guanyar ajustadíssims, nosaltres ho vàrem guanyar... O sigui que aquella taula tampoc és... Al final, sí, vull dir que... És que serveixi. De molt pocs vots. Però va ser així. Llavors ja em vaig incorporar quan un company em va cridar per telèfon, que pensava que no hi havia mòbils, però sí que n'hi havia i jo en duia un, i em va dir, enhorabona, ja és oficial, i heu guanyat, i me'n vaig anar cap allà. Valtrus, que recordau d'aquesta nit? També record que vaig arribar com a molt tard en el local perquè Antoni Costa, recordo uns dies abans, m'havia leccionat tant de no te creguis que si al principi va bé arriben els resultats de determinades taules, llavors poden venir les de les taules de no sé quin altre poble i t'esfonsaran l'alegria. I jo deia, val, hem d'esperar fins al final. I me cridaven, ara no record qui, no? Escolta, vine allà, que està tota la gent aquí en el local celebrant. Jo, com celebrant? Però és segur. Però quantes taules falten? No, però faltin les que faltin, ja en queden poques, però ja hem guanyat, segur. Jo era com que no t'ho acabaves de creure. Jo dic, a veure si vaig allí anem a celebrar i llavors resulta que no. I també record que en el cas de Formentera, no sé per què, que hi ha poques taules, es va tardar moltíssim en donar el resultat final. I en aquell cas, el diputat de Formentera va ser essencial per guanyar el Consell d'Eivissa i Formentera i el propi govern de les Illes Balears. En Santi Ferrer, que el tenim aquí també, va ser diputat de Formentera. Fanny, tu que recordes d'aquesta nit electoral? Jo me'n recordo, la celebració que van fer un local que estava, hi havia en el moll, en el martell, jo me'n recordo... Que ja no hi és, aquest local, o no? Ja no és, que ja no és, efectivament. Però vull dir, el políter ja no era la gent, que també és important, els partits, però eren els representant de tot el teixit associatiu, de tots els grups socials, de totes les entitats, de tota la xarxa social, allí pigant vots, amb aquella alegria, dient visca, visca, visca i vissa progressista, era tan polit perquè mesos abans ens deien, bueno, nosaltres no ens podrem pronunciar, segons què, no podem dir, i aquella nit estaven tots desfermats. I me'n record que me varen enviar com a portaveu del pacte a una desconnexió en la televisió espanyola, però des de Palma ho controlaven, i me'n record que quan ja anaven veient que els resultats eren dolents pel PP i que anava guanyant el pacte, no me varen cridar per entrar i se va sentir una veu en el micro de que se vaya la candidata. I clar, me'n vaig anar sense declarar res, i va ser com me'n vaig anar al local a celebrar la victòria. Vares poder sopar per això com en Xico Tarrés, que jo m'ha deixat molt espantada. No, ell era el cap de llista, jo I tu anaves al darrere... M'ha fet una enveja. Ja? No. Jo crec que som assustadís en les celebracions. O ets pragmàtic, dius, tanmateix, guanyo o perdi, he de sopar, no? Fas la feina que has pogut, te'n vas i ho celebres i estàs content, lògicament, no? Però quan més petit comitè, quasi millor perquè et ve la responsabilitat damunt, que ho deia una mica en Isidor. Dius, molt bé, avui reim, però demà què serem capaços de fer? I arribarem a passat demà. Sí, i què us va sorprendre?
tant positiva com negativament d'aquests resultats electorals? Què és el que més us va sorprendre? Home, primer jo crec que poder guanyar la dreta quan era, com deia en Bernat, des de temps de Siris i dels Mesopotàmies que governaven. Vull dir que jo reconec que no m'ho podia creure en un primer moment que guanyàssim. Va ser molt just, evidentment qui va tombar va ser el diputat de Formentera, però era un dia històric, era impossible, al principi no t'ho creus. De fet, jo crec que a partir d'aquell dia el Partit Popular va començar a maquinar com separar el Consell d'Eivissa des de Formentera. Però bé, jo el mateix, o sigui, el millor va ser això, la victòria, perquè la veies a prop, però estava tot molt ajustat. Ara ho comentaven els companys d'abans, pensem que 25 anys en les històries, els darrers 25 anys són possiblement els anys en què més ha canviat la situació global a tots els llocs, que més han evolucionat moltes coses, en positiu o en negatiu. Jo bàsicament penso que moltes coses han evolucionat en negatiu, però és molt diferent fa 25 anys. Si parlam en concret de Vila, jo me'n record perfectament que l'any 99 tenia 36.000 habitants. Avui estem en 50 i pico mil censats, perquè no censats no sabem si n'hi ha 200.000 o 450.000, no ho sé, perquè és terrible el que tenim. Per això demostra el que ha evolucionat aquesta societat i tot el que es va tenir que fer i totes les il·lusions que hi havia, perquè no tan sols era tota aquesta il·lusió col·lectiva que teníem o que tenia molta gent, sinó que crec que també hi havia un punt de que Eivissa tota la vida havia estat igual, tota la vida havíem anat la mateixa gent, de que fèiem falta unes passes que ho fessin trontollar tot una miqueta i, evidentment, crec que aquesta victòria va fer trontollar de tal manera la política a Eivissa que llavors res ha estat igual, van canviar moltes coses en la manera de fer. I quina va ser, una vegada ja teníem aquest govern, quina va ser la primera decisió clau que vàreu prendre? Sí, perdona. Jo te contestaré la pregunta, però fent referència a aquesta sorpresa dels resultats electorals. I tant, a Formentera, home, hi ha dues coses que crec que avui de nit s'han de dir. La primera, que el resultat que va treure el Partit Popular en aquelles eleccions a Formentera va ser absolutament minso, absolutament magre. Van treure un regidor que després va dimitir, i això va donar lloc que durant els 4 anys, de 99 a 2003, a l'Ajuntament de Formentera no hi va haver representació del Partit Popular. Tal va ser, diríem, la debacle que van treure, que va ser així. I la segona cosa que vull dir és que, clar, a Formentera aquell triomf significava que per primera vegada, fixa't que estic dient, per primera vegada, l'any 1999, la democràcia s'instaura el 78, la votació de la Constitució, Formentera hi hauria 3 polítics mínim amb dedicació exclusiva. És a dir, 3 persones treballant per Formentera d'una manera exclusiva. Fins a l'any 1999, tots els càrrecs polítics que hi havia a Formentera, des d'alcalde o el diputat que havíem tingut en el Parlament, eren persones que seguien treballant en el seu ofici. No hi havia hagut mai ninguna persona que hagués treballat exclusivament de política a Formentera. I això va passar a partir del 99. I a partir d'aquell any, sí que ho deia, que realment, efectivament, la societat, i sigui de Formentera, molt més que Eivissa. Molt més que Eivissa. Si aquí teníeu 36.000, a Formentera en aquella època teníem entre 5 i 6.000 habitants. Avui som el doble, som 12.000 i alguna. I realment la societat és una altra, absolutament una altra. I ara anem a les decisions. La primera decisió clau que va prendre. Mira, justament jo em vaig haver de prendre 2
que no eren excessivament agradables. La primera va ser una restricció d'aigua als pujols. Per què? Perquè hi va haver una pèrdua d'aigua i una mala gestió entre la producció de la planta i l'acumulació d'aigua en el magatzem on s'acumula l'aigua a pujols, i l'aigua es va acabar. I vam haver de fer unes restriccions d'aigua. El primer, com se diu, això que fem els alcaldes, que són els... Decrets. No, els bàndols. El primer bàndol que vaig fer era aquest. I va ser un bàndol que me'n recordaré tota la vida. I el segon va venir donat per una cosa que avui, per sort, segueix donant, però menys, molt menys ja. Me refereix que hi va haver a Migjorn, on a Formentera hi ha un quiosc que segurament molts coneixeu, perquè sou normalment visitants de la nostra illa, que se diu el Pirata Bus. És un quiosc que està a Migjorn. Bé, en aquella zona és normalment una zona perillosa. Doncs el juliol, nosaltres vam entrar a finals de maig, el juliol una dona alemana es va venir a Formentera en viatge a Nubis, es va tirar la mà des d'aquell quiosco, hi havia mal temps, i va tenir dificultats i es va tirar un altre jove per ajudar-la i varen morir els dos. I això realment va sobtar, em va marcar com a molt. Perquè, clar, què fas? Com reacciones i com pots... Una persona que està de viatge a Formentera, més en aquest cas era per unes hores, recient casada, i es queda allà. Aleshores, mira, va servir per començar, i aquí veu, segurament llavors no sé si ho preguntarem o no, però el fet que el govern balear està integrat i el Consell Insular d'Eivissa per persones afins va fer possible que engeguéssim un projecte que se va dir seguretat a les platges, el plan de seguretat a les platges, que en aquella època, avui és molt normal i el tenen tots els ajuntaments, però en aquella època no. A Mallorca, que jo recordo, només la tenia Calvià ja sabeu que és, en fi, el municipi més ric, no sé si d'Espanya, en aquella època ho era, i tenien pla de seguretat de platges. El primer pla general que es va fer va ser el pla de seguretat de platges de Formentera a partir d'aquesta desgràcia que ens va passar. Jo amb això de la primera decisió és que la record molt bé. I és molt curiós, perquè la primera decisió que varen prendre a l'Ajuntament de Vila va ser enviar una persona a comprar fols i bolígrafs. Perquè van arribar a l'Ajuntament, no hi havia ni un fol ni hi havia un bolígraf, i els ordenadors no en funcionava cap. Es havien carregat els discs durs i tal, jo encara no sé com funcionen massa, els ordenadors, però els pocs que hi havia en aquell temps no funcionaven, però la primera decisió va ser enviar algú i dir, escolta, no tenim ni paper ni bolígrafs. I llavors es recorda el mateix primer dia, quan jo sortia de casa, vaig passar per l'Avinguda d'Espanya i per Salamera, que la Salamera circulava en su cotxe i anaves a buscar rastrillo per pujar del Vila. I estava tots els carrers, perquè estaven sistemàticament, però tots els carrers empaperats en lletreros de discoteques. I fins i tot hi havia un caixer, que hi havia la banca Matutes allí en el final de la capçalera de Salamera, hi havia un caixer automàtic que tenia estampat damunt un cartell d'una discoteca. I jo això m'indignava, em feia molt de mal d'ulls. I crec que el primer, me'n record quina discoteca era, el primer que es va fer d'això va ser cridant el dueño d'aquella discoteca, que no era una discoteca d'Eivissa, de Vila. I me'n record que va venir un parell de dies després i tal, i que els hi vàrem dir, escolta, no torneu a posar un peu mai més dins Vila. No el torneu a posar. Teniu prohibit fer això que feien de passar pels carrers, de tocar tambors i tot això. I llavors es varen venir, però al principi tota aquesta gent et xulejava com si ells fessin el que els dava la gana, no? Però recorda aquestes dues decisions del primer dia. I jo també record, bé, no sé si va ser exacta la primera, però va ser les 48 hores de... Varen prendre possessió l'1 d'agost del 99, que m'imagino que devia ser dissabte,
i el dilluns o dimarts ja... Bé, per cert, això de la neteja, de tenir els despatxos tots nets sense ordenador, també va ser una consigna, perquè en el Consell ens va passar el mateix, i recordo que ens cridàvem uns en els altres perquè, com el Consell és tan gros, teníem els despatxos molt separats. Però està bé deixar-ho net, no? Net, però net literal. O sigui, net vol dir la cadira i la taula. I no sé a qui vaig cridar, si a Sofia, a Agostinet, i mos cridaven i deia, però escolta, tu tens ordenador? I el que me va cridar l'atenció és que no hi havia un ordenador en els despatxos. Vam pensar, bé, per seguretat, jo què sé, se'ls han endut perquè deuen tenir aquí dins coses molt importants, i mos varen dir després, no, que cap conseller, ningú en el Consell Insular havia tingut un ordenador dels consells, vull dir, no? Jo això ho vaig trobar espectacular. Bé, total, que la primera decisió sí que la record i s'ha vist aquí amb imatges, que va ser el tema de calador. O sigui, a les 48 hores d'arribar en el Consell varen entrar les màquines a remoure terres a calador per fer el camp de golf, perquè just uns dies abans, unes setmanes abans, l'Ajuntament de Sant Josep, el Partit Popular, va donar la llicència municipal en el camp de golf. I bé, nosaltres feia pocs mesos que hi havia hagut la manifestació, va ser a principis de l'any 99, la manifestació multitudinària per protegir Calador, i teníem clar que aquest era un objectiu, però clar, és més fàcil dir-ho que després fer-ho, perquè ens trobàvem amb una llicència concedida i bé, també gràcies al govern d'en Antic, que varen poder dictar un ordre de paralització i llavors ja es va fer una moratòria i llavors parc natural, esport de Calador i tot el que va venir després. Però bé, ara quan veies les imatges dius, ostres, és que si no haguéssim entrat a governar aquell 1 d'agost, ara Calador ja no seria com la coneixem ara, no? Dius, bé, per aquestes coses inclús val la pena, sí. Sí, sobretot perquè me'n recordo que, clar, l'empresa promotora del camp de golf va començar a remenar terra per donar sensació d'activitat. Jo, el que sí que me'n recordo, no és una decisió, però crec que és una mica una declaració d'intencions. Nosaltres vàrem jurar bandera, vull dir, vàrem prendre possessió el 31 de juliol i el Sant demà, el primer que vàrem fer va ser anar amb Antic i tots, Formentera, a vora l'abocador de Formentera. I vàrem passejar caminant fins a l'abocador de Formentera i pensar, ostres, serà tota la legislatura així, que estupendo. I vull dir que va ser la primera acció que vàrem fer, perquè també l'abocador va ser un tema era un dels temes que teníem, una de les patates calentes que teníem, i de fet el pla de residus, que encara funciona i que s'estan fent les infraestructures a Canaputxa, ve d'aquell pla de residus que vàrem aprovar en l'ajuda del govern a la primera legislatura. Evidentment amb modificacions perquè la llei ha canviat i amb retards, però vull dir que n'hi ha. Jo record una mica això, i també que en el Consell, a part que varen reunir tots els funcionaris a la sala de plens, que això era una cosa que els hi va estranyar moltíssim perquè no estava basada. Clar, si anaven guanyant no necessitaven presentar-se a ningú. Nosaltres els vàrem reunir i llavors anàvem a treballar per les tardes i les senyores de la neteja ens deien, home, és que els altres ens deixaven tranquils fent net, i nosaltres estàvem per allà emprenyant, estàvem sempre en els despatxos fent feina i ens ho contaven. I ara parlava jo també de Calador perquè crec que els temes territorials i urbanístics, almenys jo els record com els que més feina o mal de caps ens va donar, perquè pocs mesos, bé, el temps no el record exactament, després que varen fer una moratòria, que era la primera moratòria urbanística que s'aprovava en el Consell, allò va aparèixer, bé, que al món. Vàrem tenir de tot, un ple que va ser violent i tot, amb gent fora picant. Era com el món al revés. Teníem dins en el ple la gent més progressista, ecologista, contenta, aplaudint, i després els sectors econòmics, empresarials, que havien enviat molts dels seus treballadors, de les seues empreses, els havien donat lliure aquell matí per venir a picar les vidrieres del Consell, que va arribar un moment que vaig pensar que cauria. I en aquell ple record també, que no sé si això si ho han contat, entre nosaltres sí que ho vàrem parlar perquè va ser molt fort, que enmig del ple, en Balançà, que era el cap de gabinet, estàvem allí en ple debat de la moratòria, en Balançà s'atraca, me dona un paperet, i jo deia, ostres, no sé, què passa, que enmig del debat, opa el paperet i així, amb lletra manuscrita, me posa
està aquí fora el cap de la Policia Nacional, el comissari, que me diu que hi ha un avís de bomba ara mateix en el Consell. I jo me'l miro i li dic, ja, però i ara què feim? Tot això en ple debat de la moratòria. I me diu, estaves blanc. O sigui, és que pareix que te veig. I dic, val? I ell què diu? I me diu que tu decideixis, que tu mateixa, que si vols aturar el ple... O que pombi. Segurament pensava això. Devia pensar aquest bombin. Total. Clar, tampoc no podia compartir-ho amb els companys perquè jo posava cara de pòquer com si no passés res. I vaig pensar, i ja ho sentirem a dir, vaig reflexionar 2 mil·lèsimes de segon perquè tampoc no donava per més i vaig dir, això no és possible perquè aquí n'hi ha de tots els colors. No han pogut posar una bomba i que saltem tots pels aires i només hi estiguem naltros encara. I sobretot vaig pensar, si ara aturam el pla, la moratòria no s'aprova. Així que li vaig dir, Balan, digue-li que això no pot ser i que continua el ple i que això ha d'acabar. Perquè si en aquell moment no acabam el ple, ja hauria estat impossible. Ara hem tenir moltíssimes pressions. És la primera vegada que vaig... Amenaces. Vaig visualitzar això de les pressions de determinats sectors econòmics que no n'ets molt conscient fins que veus coses d'aquestes. I segur que va ser una decisió valenta. Perquè 25 anys endarrere tampoc tenia res que veure amb ara. O inconscient. Perquè això de... Bueno, però a vegades convé ser una mica inconscient en segons quines coses. Jo havia fet escola i l'escola havia estat funcionant de director precisament d'una escola que havia tingut molts problemes, però no té res que veure quan arribes a un ajuntament la quantitat d'assumptes que has de fer front administrativament. I realment he après moltíssimes coses, però sobretot el que m'he quedat i que m'ha servit després per tota la vida ja és que vaig conèixer molt més de prop la realitat de la condició humana de les persones. I vaig veure que en realitat a Formentera, principalment abans de l'altres, i abans ja us he contat que se va cremar el Departament d'Obres, hi havia un cert costum des de l'Ajuntament, més que permisos, diríem, ben fets i sellats i fets conforme s'han de fer amb una tramitació, eren qüestions verbals. Algú demanava, parlava amb l'alcalde li deia, fer i ja veurem. I clar, a partir d'aquí, molta gent d'aquesta que havia fet aquesta cosa, i ella, amb bona fe, havia construït. Llavors, quan te parlen i te diuen i te conten els problemes reals. Perquè d'il·legals sembla que tothom parla com si n'hi hagués molts i en realitat, jo no sé ara què hi ha o què no hi ha, però ningú que tingui una propietat la vol tenir malament, la vol tenir ben legalitzada, la vol tenir ben escriturada, la vol tenir, diríem, conforme la legalitat mana. Tothom desitja això. No et pots imaginar la quantitat de secrets, confessions, peticions, demandes, gent realment molt apurada, que te visita i te contava i te demanava que els ajudessis perquè les coses els volien fer bé, els volien tenir bé. I passar d'una situació de descontrol absolut a passar a una situació controlada, tots veien l'alcalde com que els havia dat donar el permís, era la persona que havien de parlar per fer-ho bé, per legalitzar-ho bé. Aleshores, quan fer un canvi tan radical com es va fer a Formentera va ser molt difícil, Però vam aconseguir que totes aquestes persones, després jo els escoltava, evidentment, amb tota atenció i els donava, diríem, i els deia totes les pautes que podia, o que creia que havien de fer, però tot passava per anar, diríem, al Departament d'Obres, parlar amb l'arquitecte i anar fent. I que l'alcalde, en realitat, no tenia cap potestat per dir sí o per dir que no. I això va costar moltíssim. És a dir, canviar
totalment la manera de fer, la manera d'actuar, la manera d'entendre com és una legalitat i com Silla de Formentera, com podia tenir un alcalde que no pogués decidir si realment aquell home o aquella dona podia fer o no allò que volia fer dins una propietat seva. Comprenc. Xico? I caram. Bé, tu preguntaves què és el que s'aprèn. Sí, a nivell personal, què has après? Què te n'endús? Moltíssimes coses. La política i governar és un aprenentatge constant, no? I jo crec que la base és que tu, com que encapçales un grup, és coordinar aquest grup. Una cosa és governar un grup de govern, l'altra és coordinar un ajuntament més o menys gros, allà on tens que procurar que la gent et cregui, però et cregui bé, no pots anar ni amb crits, ni amb males formes, ni res, no? Tu entens que tu tens una manera d'entendre una comunitat que has de gestionar i els funcionaris poden portar alguns molts anys i tenen unes maneres molt marcades de funcionar. Jo el primer que vaig aprendre en molt poc temps és que necessitava estar rodejat de persones de molta confiança. Perquè llavors, en els anys, vaig arribar a veure això tan famós de que en els polítics se l'acusava i aquest polític ha afirmat això i ho ha afirmat ell. Jo sempre deia, cony, jo és que n'he filmat mils de coses que jo no sé el que eren. Per què? Perquè jo tinc uns caps de serveis tècnics i són arquitectes, són lletrats, són el que siga. I si ells fan un informe dient que això no pot ser, que aquesta llicència no es pot donar, jo som un mestre. Jo no puc jutjar si això es veu o no. M'he de fiar d'aquesta gent. I si es dona una llicència urbanística, exactament igual. L'únic que vull és que si nosaltres estem disposats a donar llicències urbanístiques, que se'n donguin, però si no estem disposats, que no se'n donguin. Que per aquí no equivocar-nos, però en detalls no, és que aquí posava aquesta quantitat, que aquesta obra valia això. Clar, perquè ho han dit els tècnics. Jo no quantifico el que val es canviar les voreres d'un carrer. Puc veure si hi ha diferents ofertes, quina és la més cara i quina és la més barata. Entenc. Rodejar-te de gent de confiança series una de les coses que te n'has endut. Però vull dir que és un aprenentatge constant, perquè fas màsters de dret, d'urbanisme, de moltes coses. Pilar i Fanny, un titular ja, perquè hem d'anar acabant. Na Fanny se n'ha d'anar a Barcelona, sí? Veritat que has d'agafar... 11 i mitja. 11 i mitja. Encara arribes, a l'avió, tranquil·la. No, jo molt ràpid. Junt la part més personal com política o professional, al final és una mica amb l'equip en el cas fer feina, no? I com aquí en tenim bona part, clar, nosaltres estem aquí donant la cara, però sense tots ells tot això no hauria estat possible, no? Tenim aquí en Sofia Hernández, que a més era la persona, mira que era, crec que la més jove de l'equip de govern i segurament la que sempre donava com a més tranquil·litat, que segurament era una por, ho devia patir per dins, però sempre tenia un discurs tranquil, no? En Agustinet, que era el nostre patidor, Josepí, i evidentment les imatges que hem vist d'en Vicent Tur, ell sempre reflexiu, no? Era com a seny, nosaltres ens teníem més com les alocades, i sí, algun mote d'aquestos ens havíem posat, no el repetirem aquí, i llavors també dir que a les reunions sempre era tot com a molt col·lectiu, no només estàvem els consellers, en el cas del Consell, sinó també que ho compartien amb els que eren els dos diputats que no eren consellers en aquells moments, que eren en Joan Marge i l'estimat Miquel Ramon. I per jo, tot l'aprenentatge que m'emporta al final són les relacions humanes i l'equip penso que no eren persones públiques. Alguns d'ells per jo van ser fonamentals. En Andreu Coll, que és per aquí sortia les imatges, per jo va ser com la meva mà dreta, esquerra, en Carmen Bermúdez de premsa, evidentment en Balançall, llavors en Julián. Per jo, sense tota aquesta gent, tot això no hauria estat possible. Fanny? Bé, no, jo volia dir dues coses, si me permeteu, una bona i una dolenta, que vam aprendre. Primer la bona, i em va donar un consell a una persona que va ser un director general del PP sortint, que ja no és, pobret, i me va dir, diu, si vols que un tema vagi endavant,
hauràs d'estar damunt com un corcó, no et pensis per dir que això es faci i es farà. Això que dèiem mates hágase i se feia, això en la vida real no passa. Com a mínim, en altres no mos passa, i havíem d'estar damunt. I l'altre, una mica dolenta, el que vam aprendre a nivell humà, sí que és veritat que nosaltres érem el primer canvi, això sempre és molt més dur, la maquinària que es va posar en marxa de difamació i de barbaritats, això va ser espantós. Jo me'n recordo que ho parlava amb un funcionari del Consell, que érem amics, i ho som encara, i me deia, mira, només per entrar en política diran de tu que fas això, que fas allò altre, que ets això, que ets això altre. I jo li vaig dir, bueno, però si no és veritat, no ho poden dir. I me va mirar i me diu, saps que ho és, Dasa? I sempre me n'he recordat tantes vegades d'això, perquè vaig pensar, sí que ho era molt asa, però m'aquest en lo bo. Doncs moltíssimes gràcies. Perdona, Neus, jo no vull deixar de dir una cosa, perquè ho he passat i tardaré 2 minuts, que és fer una referència a 3 persones. Perfecte. Perquè hi ha molta gent que... Desgraciadament, en 25 anys passen moltes coses i molta gent mos deixa. Però jo, personalment, i amb la gent que m'ha estat, estàs agraït a persones, no? I tots els que varen fer possible això hem d'estar agraïts. Però hi ha 2 persones que mos deixaren, que per jo eren persones que deia que tenien un tercer ull, que veien el que jo no era capaç de veure, que et daven unes pautes de comportament que eren fantàstiques, i com que jo havia fet oposició abans de governar, doncs em vaig aprendre molt d'ells. I llavors em vaig recolzar, sobretot amb un, amb l'altre de tant en quant, que un és d'Enrique Mayans i l'altre era d'Ildefons Joan. Jo els tinc molt presents perquè per jo eren persones especials, de les que vaig aprendre molt. Jo puc aprendre de qualsevol persona perquè totes les persones tenen per ensenyar-te. Volia fer referència a ells. Però també avui no ha pogut ser aquí una persona que jo vaig tenir que estar amb ella en la primera legislatura i quan vàrem estar en el Consell també, i que sempre he pensat que vàrem poder fer moltes coses perquè era una persona que entenia molt bé el que passava a Eivissa i que et feia cas i que va ser un gran president per Eivissa, que va ser en Xis Contic, o que és en Xis Contic, que vull dir, quan era president, per jo va ser un gran president per Eivissa. Jo, quan em parlen de govern balear i aquestes coses, em cau una miqueta en retirat, però puc valorar els presidents o les presidentes si són bons o no són bons per el que fan i per la sensibilitat que tenen cap a Eivissa. I ell sempre la va tenir molt grossa. Perfecte, idò, queda dit. Moltes gràcies. Fanny, Isidor, Xico, Pilar, per les vostres paraules. Molt bé. Moltes gràcies. Acompany. Molt bé. Acompanyen Isidor. S'han complit, com dèiem, 25 anys d'Espacte Progressista, que és una fita que volíem reviure i compartir amb tots vosaltres, escoltant alguns dels seus principals protagonistes de part dels partits organitzadors d'aquest acte, Partit Socialista, Esquerra Unida i ara Eivissa. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Voldríem també donar les gràcies a Ràdio Televisió Espanyola i al Diari d'Eivissa per la sessió de les imatges i sons que ens han ajudat a il·lustrar aquest acte, a l'Ajuntament d'Eivissa per la sessió d'aquest espai, l'Auditori de Can Ventosa, totes les persones que d'una manera o d'una altra han col·laborat per fer possible aquest acte de commemoració del 25è aniversari d'Espacte Progressista. I per acabar aquesta vetllada d'una manera més propera i més distesa, us convidam a quedar-vos aquí al costat, en el centre social. Bueno, dic aquí, però no heu de sortir per aquí, heu de sortir per... No, és que jo ho faria, per això ho dic. Per continuar celebrant el que som i el que hem aconseguit junts. Gràcies a totes i a tots. Molt bona nit.